Si als Estats Units hi ha un estat que fa la sensació de ser un altre planeta, és Utah. Senzillament, els seus paisatges feréstecs i les formacions rocoses altíssimes no semblen d'aquest món. Des d'un riu d'agulles de marès vermell, passant per cims nevats i punxeguts, fins al terreny veloç de les salines de Salt Lake. Aquest abrupte estat de l'oest sempre ha captivat els nord-americans amb la seva bellesa estranya i alienígena. I han cisat tots aquells que han gosat enfilar-se als seus pics. Va ser en una vall de Utah on un exiliat visionari va crear una nova religió, una ciutat i un temple altíssim. Va ser al cel del desert de Utah on aviadors de la Segona Guerra Mundial es van entrenar per llançar una terrorífica bomba atòmica i on a la superfície una famosa expedició de pioners es va enfonsar en un desert de sal abans d'enfrontar-se a un destí horripilant. A les muntanyes escarpades d'aquest estat, un galant de Hollywood va endegar un festival de cinema que rivalitza amb qualsevol del món. Prop d'on el govern dels Estats Units planeja emmagatzemar bilions de comunicacions electròniques enviades pels seus ciutadans i els d'arreu del planeta. Molt abans que Utah esdevingués el 45è estat de la Unió, la gent hi venia per imaginar un futur totalment nou. I sobrevolant els seus paisatges increïbles, és fàcil entendre per què a Utah s'hi pot descobrir un món totalment nou. Els Estats Units des de l'aire. Utah. No hi ha enlloc que capti millor el caràcter ultraterrenal de Utah que aquest, el Parc Nacional de Canyonlands, a l'extrem sud-est de l'estat. No hi ha res com sobrevolar les siluetes serrades de les agulles. O fer ziga-zaga entre un seguit de torres altes i primes conegudes com les gotes de xocolata. Aquestes espectaculars escultures naturals les han esculpit el vent, la pluja i les aigües braves dels rius Green i Colorado. A vista d'ocell, és fàcil imaginar que has marxat de la Terra i has arribat a un altre planeta. I precisament això és el que fan aquests 3 terrícoles. Experimenten com seria viure i treballar a Mart, si no fos perquè són a Utah. Són estudiants de l'Institut de Tecnologia de Geòrgia. El terreny extraterrestre de Utah el converteix en l'escenari perfecte per simular el planeta vermell. Avui la comandant Kristine Redmond i el seu equip han sortit en una expedició d'investigació. S'han d'assegurar que un aparell solar encara funciona. Tots els membres de l'equip porten bombones d'oxigen com les que haurien de portar si realment intentessin sobreviure a Mart. Aquesta base remota la gestiona la Mars Society, que creu que es poden aprendre moltes coses simulant una missió a Mart. En acabat, l'equip es dirigeix cap al seu habitacle cilíndric que anomenen The Hub. Aquest prototip d'estació de recerca marciana té fins i tot amortidors d'aterratge i cambra de descompressió. A dins hi ha, a baix, un laboratori de recerca i a dalt, els dormitoris. Cada equip de 4 a 6 membres es passa aquí 2 setmanes seguides i ha de sobreviure amb quantitats limitades de menjar i aigua, gairebé aïllat. El paisatge agrest de Utah fa temps que atrau gent que vol inventar el futur, que vol viure d'una manera totalment diferent. Això és exactament el que pensava un grup de pioners mentre feia via per un camí polsegós de Utah com aquest l'any 1847.
Eren seguidors d'una nova fe, l'Església de Jesucrist dels Sants dels Últims Dies, més coneguts com a mormons. Aquests creients devots vivien segons els dictats del seu profeta, Joseph Smith, que sostenia que l'àngel Moroni li havia donat unes taules d'or divines. Aquestes taules es van convertir en el llibre del Mormó, la pedra angular de la nova fe. Però els mormons van ser perseguits per les seves creences i expulsats de Nova York, de Missouri i finalment d'Illinois, on una turba enfurismada va matar el seu líder. Va ser el successor de Joseph Smith, Brigham Young, qui va sentir a parlar d'una vall verda al costat d'un gran llac, amagada entre les muntanyes de l'oest. L'any 1846, tement per la seva vida, Young i milers dels seus seguidors mormons van marxar de Nauvoo. Van travessar el que llavors era el territori d'Iowa i van continuar cap a l'oest. En l'any i mig que va durar el viatge, van recórrer 2.100 quilòmetres. El camí va acabar al lloc que avui és Salt Lake City, a Utah. Alguns viatjaven amb carros coberts, però molts dels que els seguien van fer tot el camí a peu, arrossegant carretons. Més tard, per protegir els seus membres, els mormons van construir forts com aquest, el Fort Cove, que donaven refugi i provisions als viatgers mormons. Però en aquell primer viatge no tenien cap protecció i s'enfrontaven cada dia als elements. Molts van morir al llarg d'aquella ruta tan rigorosa. Una de les parts més dures del viatge els va portar a superar un pas de les muntanyes Wasatch a 2.250 metres. Els mormons es van haver d'obrir pas a cops de destral a través de boscos espessos, empenyent els carros i els animals muntanya amunt. I tot això després d'haver travessat mig continent. Per fi, el 24 de juliol del 1847, Brigham Young i els primers 150 mormons van travessar les muntanyes i van poder veure per primer cop la vall del Gran Llac Salat de Utah. Diuen que, en arribar al fons de la vall, Brigham Young va caure de genolls i va declarar: "Aquest és el lloc apropiat. Continuem." El monument "Aquest és el lloc" commemora aquell moment. Cada 24 de juliol, els habitants de Utah s'apleguen per celebrar el Dia del Pioner i l'arribada dels mormons a la vall del llac Salat. Mirant a l'horitzó per damunt del llac, Young va decidir construir una gran ciutat mormona al costat de les seves aigües. Avui, Salt Lake City és la capital de Utah i el centre de la fe mormona de tot el món. I res no ho simbolitza tant com la plaça del Temple, el centre neuràlgic de la ciutat. El temple es va començar a construir el 1853, només 6 anys després que els mormons arribessin al llac Salat, i es va acabar 40 anys després. El temple s'eleva 64 metres per damunt de Salt Lake City. I el corona una escultura de l'àngel Moroni, que va portar el profeta Joseph Smith fins al llibre del Mormó. Sota les agulles del temple, una cúpula d'aspecte futurista acull el famós cor del tabernacle mormó. En 360 veus, el cor assaja aquí, al tabernacle de Salt Lake City. El peculiar sostre de l'edifici se sosté amb un sistema de falques i clavilles i conté un dels orgues més grans del món. Els turistes poden visitar la plaça, però al temple només hi poden entrar els mormons. A uns 30 quilòmetres de la plaça hi ha el llac que dona nom tant al temple com a la ciutat, el Gran Llac Salat. Amb una superfície de 4.400 quilòmetres quadrats, és el llac més gran dels Estats Units a l'oest del Mississipí i el llac salat més gran de l'hemisferi oest. El que fa tan especial el Gran Llac Salat és que la seva aigua és 5 vegades més salada que la del mar. Massa salada i tot perquè hi pugui haver peixos ni cap mena de vida aquàtica. Se'l considera un llac terminal, que significa que no té desguàs. Les petites quantitats de sal dels rius i rierols que hi desemboquen s'acumulen amb el temps. Com que l'aigua del llac no té enlloc on anar, s'evapora sota el càlid sol de Utah i en queden immensos dipòsits de sal.
En alguns llocs l'aigua és tan salada que la gent hi sura com si fos el mar mort, amb la diferència que aquí són al mig del desert de Utah. L'evaporació també manté la poca profunditat del llac. Es pot caminar dins l'aigua fins a mig quilòmetre i continuar amb l'aigua pels genolls. Però tot i la sal, la fauna prospera a les ribes del llac, especialment aquí, a l'illa d'Antelope. Malgrat el nom, de fet a l'illa hi viuen bisons. L'any 1897, uns ramaders van portar una dotzena de bisons a l'illa d'Antelope. Aquí hi viu un ramat de 550 exemplars. Encara que hi hagi parts del gran llac salat que continuen salvatges, l'ésser humà va deixant progressivament la seva empremta en aquest cos d'aigua. Les basses de salmó restablertes a les ribes del llac extreuen un seguit de minerals per a ús industrial. Però els ecologistes temen que aquesta mena de canvis causin danys a llarg termini al gran llac salat. Els esforços per conservar els paisatges de Utah van molt més enllà del llac. Va ser a les muntanyes de Utah on una estrella ecologista del cinema va voler protegir una de les valls més boniques de l'estat i al mateix temps va crear un refugi per a cineastes independents. Fa 150 anys, les valls de l'entorn del Mont Timpanogos eren l'hàbitat dels membres de la tribu nativa americana dels Utes. Els Utes havien elegit aquestes terres per la seva abundant caça i pastures i per la proximitat del llac Utah, on hi abunda el peix. Caçaven a l'ombra de salts d'aigua com aquest, conegut com la cascada de Stuart. Els Utes vivien en aquestes terres en grups familiars nombrosos. Els homes caçaven cérvols, bisons i antílops amb arcs i fletxes, mentre les dones collien baies i arrels. Durant segles, els Utes hi van viure molt bé. Però tot va canviar quan els mormons i altres colons hi van arribar a partir del 1840. Els europeus, cada cop més nombrosos, pretenien els mateixos recursos terrestres i aquàtics que els natius americans. Aviat van començar les escaramusses. L'any 1865, els mormons i els Utes estaven embrancats en un conflicte conegut com la Guerra del Falcó Negre. Hi van morir uns 70 colons i una quantitat incalculable d'indis. El 1870, els mormons tenien acorralats els Utes i els van obligar a rendir-se i a traslladar-se a reserves. Però els Utes van deixar com a llegat el nom de la seva tribu, Utah. Els natius americans no van ser els últims d'estimar-se aquestes valls i muntanyes exuberants. L'any 1969, l'actor Robert Redford vivia a prop d'aquí. Després de rebre un paper a la pel·lícula de bandits Dos homes i un destí, va instar el director George Roy Hill a filmar escenes a Utah. I Hill va acceptar. Després de l'èxit de la pel·lícula, Redford es va fer una casa a prop de Mont Timpanogos. També va comprar l'estació d'esquí de Tim Haven, que passava dificultats, i la va rebatejar com a Sundance. En lloc d'omplir-la d'urbanisme modern, Redford hi va cultivar una comunitat creativa i amb consciència mediambiental. Avui aquest bonic complex de muntanya inclou un centre de conferències, una sala d'assaig i un estudi artístic. I el nom de Sundance es coneix avui arreu del món. Cada mes de gener se celebra el Festival de Cinema de Sundance a la veïna Park City. Avui és un dels festivals de cinema independent més importants del món. Entre les pel·lícules que han guanyat el preuat premi del públic de Sundance hi ha Sexe, mentides i cintes de vídeo i Fruitvale Station. Park City, que havia estat un poble de mines de plata amb tavernes i antres de joc, ara és una població elegant. Amb els cinemes acabats de pintar i entapissar per al seu moment de glòria anual. L'any 2002, aquest antic poble miner va aconseguir el triomf global definitiu, els Jocs Olímpics d'hivern, i va acollir les proves de salts d'esquí, bob, luge i tobogan en aquestes instal·lacions avantguardistes.
La primera competició femenina de bob es va celebrar aquí durant els Jocs. Després de 2 sèries, l'equip femení dels Estats Units de Jill Bakken i Bonnet Flowers va guanyar l'or imposant-se a 2 equips alemanys que van fer plata i bronze. Flowers també va ser la primera afroamericana que guanyava l'or en uns Jocs Olímpics d'hivern. Han passat més de 40 anys des que 2 homes i un destí va triomfar a la gran pantalla. Però la llegenda continua. La història que hi ha al darrere comença justament aquí, als afores de Circleville, en aquests camps on es va criar Robert Leroy Parker, el futur Butch Cassidy. La casa familiar de Parker encara es conserva en gran part com era fa més d'1 segle. Hi ha la casa de pagès de fusta, un estable i un carro vell. Des d'aquests començaments humils, Parker passaria a convertir-se en Butch, l'infame lladre de bestiar, atracador de bancs i bandoler, que després formaria una societat criminal amb Sundance Kid. Però 2 homes i un destí és només una dels centenars de pel·lícules que s'han rodat a Utah. L'estat ha estat des de fa temps un emblemàtic teló de fons per a Hollywood. Aquests decorats, ara desmarxats, prop de Kanab, havien estat una destinació habitual per rodar-hi en els dies de glòria dels westerns. Eren tan populars entre els directors i productors que funcionaven com a decorat permanent, amb molts dels habitants de Kanab treballant-hi com a operaris o com a extras. Fins als anys 80 també es van filmar a Kanab diverses sèries populars de televisió, com El genet solitari, Lassie i el llarguíssim serial de l'oest La llei del revòlver, en què el decorat representava el poble de Dodge City, a Kansas. Tot i que han passat 4 dècades, les cases, la botiga i la taverna encara són reconeixedors. A només 1 hora cap a l'oest de Kanab hi ha un altre lloc que des de l'aire sembla un decorat de pel·lícula. Hi ha homes que semblen cowboys i famílies joves que sembla que no hagin canviat des dels temps dels pioners. I als carrers s'hi veuen pocs cotxes, però no són actors. És la vida real d'un poble on hi viu una branca de la secta dels mormons, coneguda com l'Església Fonamentalista de Jesucrist dels Sants dels Últims Dies. Gairebé 3.000 membres d'aquesta església viuen aquí, a Hilldale, a la frontera sud de Utah. Uns altres 5.000 viuen a Colorado City, Arizona, a l'altra banda del límit de l'estat. I havien passat força desapercebuts fins al 2006, quan es van començar a difondre notícies sensacionalistes sobre per què s'havien escindit de l'església mormona. Aquí molts practicaven la poligàmia, el costum de tenir més d'una esposa. Aquest grup de cases pertanyia fins fa poc al líder de l'església fonamentalista, de nom Warren Jeffs. L'any 2006, Jeffs va entrar a la llista de persones més buscades per l'FBI acusat de violació i relacions sexuals amb una menor. Aquell mateix any, Jeffs va ser detingut i posteriorment condemnat sota l'acusació d'abusar sexualment de criatures. Es va demostrar que s'havia casat amb 80 dones, algunes de tan sols 14 anys. També havia expulsat uns 60 homes de la seva església i després havia decidit el destí de les seves esposes i fills. Warren Jeffs no va arribar a viure mai en aquesta casa feta al seu gust. Actualment és a la presó pagant els delictes, però hi ha qui diu que encara governa aquesta comunitat des de la cel·la de la presó. Avui la poligàmia està prohibida oficialment pel corrent principal de l'església mormona i és il·legal a tots els Estats Units. Però aquest no era el cas quan els mormons van arribar a Utah. Mentre posaven els fonaments de Salt Lake City, el líder mormó Brigham Young va convèncer els seus seguidors que la poligàmia era l'estil de vida que volia Déu. A Utah potser s'ho van empassar, però a Washington i la resta del país era impensable. I allò impedia que el territori de Utah esdevingués un estat. L'any 1857, el president James Buchanan va enviar les tropes federals a Salt Lake City per deposar Brigham Young de governador territorial. I durant els 30 anys següents, el govern federal va envair Utah amb la intenció d'abolir la poligàmia.
Finalment, l'any 1890, un nou líder mormó que es deia Wilford Woodruff en va prohibir la pràctica. 6 anys després, amb la poligàmia il·legalitzada, Utah va esdevenir finalment el 45è estat dels Estats Units. Avui la majoria de mormons miren endavant i han oblidat la poligàmia. La fe moderna no la representen ni Warren Jeffs ni Hildale, sinó els estudiants de la Universitat Jove Brigham, aquí a Provo, només a una hora al sud de Salt Lake City. Aquesta universitat, inaugurada el 1875, encara la gestiona l'Església Mormona. És la universitat més gran patrocinada per una església dels Estats Units. El 98% dels 33.000 estudiants de llicenciatura són mormons. Als estudiants de la Brigham se'ls demana que segueixin el Codi d'Honor dels Sants dels últims dies, que exigeix abstenir-se d'alcohol, cafeïna i drogues i evitar el sexe abans del matrimoni. Entre els exalumnes destacats hi trobem el candidat presidencial Mitt Romney, l'inventor del televisor Philo Farnsworth i l'autora de la saga de llibres de vampirs Crepuscle, Stephenie Meyer. Al vell mig del campus hi ha el Centre de Formació de Missioners. És aquí on els missioners mormons, amb els seus emblemàtics vestits negres i camises blanques, aprenen la doctrina de l'Església i els idiomes dels llocs on viatjaran. Després se'n van a l'estranger en missions que duren 2 anys. Però és possible que no trobin enlloc del planeta Terra paisatges tan estranys i captivadors com aquests. Al límit oriental de Utah hi ha un regal per a la vista, un miracle de la geologia. A la plana del Colorado s'hi estén una corrua de quilòmetres de roques de marès vermell. En alguns llocs semblen un exèrcit d'aletes de tauró. En d'altres, les cases de gegants d'un conte de fades. I també hi ha els arcs que donen nom al parc, unes altíssimes i increïbles escultures de pedra que semblarien normals en una ciutat antiga, però no a la natura. Això és el Parc Nacional d'Arches, batejat així pels més de 2.000 arcs de marès repartits per les 31.000 hectàrees del parc. L'arc més famós de Utah és aquest, Delicate Arch, l'arc delicat. És un dels indrets més fotografiats de l'estat i és tan emblemàtic que el van escollir per a les plaques de matrícula de Utah. Com es van formar aquests arcs? Al llarg de milers d'anys, l'aigua ha erosionat un immens jaciment subterrani de sal, fent que s'enfonsessin les capes de pedra de la superfície. El vent, la pluja i l'erosió van fer la resta, deixant-nos aquestes formes fabuloses. No menys fabuloses són les rutes per a bicicletes de Moab, a pocs quilòmetres de distància. Des del poble de la Gorja s'estén una xarxa de rutes per a bicicletes que pugen i baixen les muntanyes, entre elles la ruta de Slick Rock. Els ciclistes fan un circuit de 16 quilòmetres a través d'un paisatge desèrtic de roca fins que arriben dalt d'aquest cingle, des d'on es domina un tram de 300 metres del riu Colorado. Però fa 60 anys la gent venia a Moab per un motiu ben diferent. Hi venien a buscar urani. A principis dels anys 50, els Estats Units i la Unió Soviètica estaven embrancats en una creixent cursa armamentista, la Guerra Freda. El govern dels Estats Units necessitava urgentment urani, el combustible fonamental per a les armes nuclears, i estava disposat a pagar $10.000 a qui en descobrís. I aquí és on entra Charles Steen, un geòleg petrolier de 30 anys. Amb ganes de fer calaix amb l'oferta del govern, va començar a buscar proves de l'existència d'urani a la zona. 2 anys més tard, Steen va trobar or atòmic. La mina de Steen, que va batejar com a Mi Vida,
va reportar 1.000 milions de dòlars en urani pur durant els seus primers 6 mesos. Però les conseqüències a llarg termini d'aquell boom van ser devastadores. L'urani va fer emmalaltir els treballadors, va contaminar el riu Colorado i va deixar cicatrius al paisatge. Ara el govern està invertint milers de milions de dòlars per descontaminar una mina que en un temps va costar 100 milions de dòlars. 4 dies a la setmana, els camions omplen aquest tren de 36 vagons amb 5.000 tones de residus contaminats per transportar-los a una zona fortificada d'eliminació de residus. Ja se n'han extret 6 milions de tones i està programat que aquests trens continuïn transportant residus fins al 2025. Tot i aquest contratemps mediambiental, la colpidora bellesa de la plana del Colorado resisteix. El director Ridley Scott va triar la gorja del Parc Estatal de Dead Horse Point, a Utah, com a escenari de l'escena final de la seva famosa pel·lícula Thelma i Louise, on representava el Grand Canyon. Susan Sarandon i Gina Davis interpretaven unes bandoleres modernes, una versió femenina i actualitzada de Butch Cassidy i Sundance Kid. Al llegendari final de la pel·lícula, la policia localitza finalment la Thelma i la Louise i empaita el seu Thunderbird blau cap a un penya-segat. Elles s'estimen més llançar-se al buit que entregar-se. La imatge del descapotable volant per l'aire damunt d'aquest tram del riu Colorado és una de les més emblemàtiques del cinema modern. Si la Thelma i la Louise haguessin girat el cap, haurien pogut veure una altra meravella de Utah des del cim de Dead Horse Point. Només que aquesta és artificial. Des de l'aire, aquestes fantàstiques formes blaves i blanques semblen un tatuatge gegant d'un ocell futurista. En realitat formen part d'una instal·lació d'extracció de potassa a 32 quilòmetres a l'oest de Moab. Aquí els temps de l'urani potser s'han acabat, però les sals de potassi, també conegudes com potassa, són un gran negoci. A la mina d'Intrepid hi ha 160 hectàrees de basses d'evaporació. S'hi barregen la potassa extreta i aigua salada per formar una salmorra que es tira a les basses. Aleshores s'injecta un tint blau brillant a l'aigua, cosa que ajuda la salmorra a absorbir la llum del sol, accelerant l'evaporació. El resultat? Potassa i cristalls de sal que s'utilitzen en gran varietat de productes agrícoles i industrials, com els fertilitzants. Al contrari que l'extracció de l'urani, aquest procés no malmet el medi ambient. Molt abans que la indústria deixés la seva marca al paisatge de Utah, aquesta regió era la terra dels indis Fremont. No se sap del cert què se'n va fer dels Fremont. Però també van deixar la seva empremta aquí, a la gorja de 9 Mile, 9 milles. La gorja conté la concentració més elevada d'art rupestre de l'Amèrica del Nord. Aquesta és una de les pintures més impressionants, la representació d'una cacera que mostra tant els animals com els caçadors. La gorja de les 9 milles en realitat en fa 40, 65 quilòmetres, i es diu que és la galeria d'art més llarga del món. Avui, aquest art antic està amenaçat pel fum, la pols i els productes químics que aixequen aquests camions que viatgen als pous de gas natural de la zona, com aquest, a pocs quilòmetres de la gorja. A prop hi ha els antics habitatges dels penya-segats d'un poble encara més antic. Cap a l'any 1200 abans de Crist, l'antiga tribu dels Pueblos habitava aquestes coves extraordinàries. Hi van excavar diferents cambres per viure-hi i practicar els rituals. Però els Pueblos van desaparèixer misteriosament al segle XIV. I aquestes coves han estat buides des d'aleshores. Però la vida cavernícola encara cueja a Utah.
D'això en diuen les coves McMansion, cases suburbanes per davant i coves per darrere. L'any 1972, un professor dissident que es deia Robert Dean Foster va ser excomunicat de l'Església Mormona després d'haver estat acusat de practicar la poligàmia. I es va rebel·lar. Foster va buscar un lloc aïllat per crear la seva pròpia Arca de Noè. L'any 1979 va arrendar aquesta roca gegantina a uns 50 quilòmetres de Moab. I va excavar diverses coves amb dinamita i després les va tapar amb façanes de cases modernes. Foster va batejar el veïnat resultant com a Ranxo de Rockland i va acollir les seves esposes i altres seguidors de la seva teoria. El mormó renegat va morir l'any 2008 als 83 anys. Avui dia la seva comunitat de cavernícoles continua creixent. Hi ha un altre amagatall a la roca al sud-est de Salt Lake City, però aquest no allotja persones ni està obert al públic. Darrere d'aquestes misterioses obertures hi ha una cova immensa que s'endinsa 180 metres a la muntanya. La van crear els mormons fa més de 50 anys a base d'explosius. A dins hi ha una cambra immensa pensada per resistir a una explosió nuclear. Allotja la col·lecció d'arxius genealògics més gran del món. A l'últim recompte, més de 3.500 milions d'imatges. Les imatges són microfilms de documents relacionats amb milions de famílies mormones enviats d'arreu del món. I per què guarden aquests arxius els mormons? Perquè creuen que mai és massa tard per batejar un avantpassat mort de fa temps que no hagués pogut conèixer el missatge complet de l'Evangeli. Però si bé aquesta cambra conté molts secrets familiars, no és res comparat amb un lloc que anomenen el Centre de Dades de Utah, una de les instal·lacions d'espionatge més secretes del món. Es troba a uns 30 quilòmetres al sud de Salt Lake City, al límit del poblet de Bluffdale, a l'ombra de les muntanyes Wasatch. Aquí s'alça un complex immens que no crida l'atenció. Es podria pensar fàcilment que és tan sols una més de les grans fàbriques dels Estats Units. El govern confiava mantenir en el secret més absolut el contingut d'aquests edificis. Però això s'està demostrant cada cop més difícil, perquè el secret es va fer públic. Pel juny del 2013, Edward Snowden, un antic analista de l'NSA, va filtrar documents que demostraven que l'Agència de Seguretat Nacional controla gairebé totes les trucades i correus electrònics que es reben o s'envien als Estats Units. Emmagatzemar totes aquestes dades exigeix molts servidors, motiu pel qual l'NSA està construint aquesta planta. A dins hi ha 93.000 metres quadrats per allotjar ordinadors que puguin processar milers de milions de comunicacions electròniques. Hi ha qui tem que aquest projecte representi un cop mortal a la intimitat al segle XXI. Però també hi ha qui sosté que és el preu que s'ha de pagar per garantir la seguretat a l'era del terrorisme. Però al segle XIX, Utah i tot Nord-Amèrica estaven obsessionats per una tecnologia totalment diferent. El ferrocarril. Al maig del 1869, el continent estava a punt de patir una transformació radical amb la connexió del ferrocarril transcontinental al nord de Salt Lake City. Milers d'immigrants irlandesos i italians construïen un ferrocarril cap a l'oest per a la Union Pacific i milers de treballadors xinesos en construïen un altre cap a l'est per a la Central Pacific. Potser les dues companyies privades no haurien connectat mai les seves vies si no hagués estat per una llei del Congrés que els obligava a fer-ho. Més de 100 anys després, els bojos de la velocitat de les planes del Gran Llac Salat estan deixant enrere aquells trens. Utah és coneguda pels seus cims, altíssimes formacions de roca que s'eleven cap al cel. I vistes panoràmiques que dominen zones immenses de l'estat. Però un dels paisatges més llegendaris de Utah és just el contrari. Gairebé 12.000 hectàrees de terreny blanc totalment pla.
Això són les salines de Bonneville. L'aigua i el vent han creat aquesta topografia única a uns 150 quilòmetres a l'oest de Salt Lake City. Fa milers d'anys, aquesta plana era el fons d'un llac enorme, però el llac es va evaporar, deixant un paisatge d'un 90% de sal i altres minerals. En alguns llocs, la capa de sal arriba a 1,5 metres de gruix. Cada hivern, l'aigua encara inunda la superfície de les salines, però s'evapora tot en arribar a la primavera i deixa una capa de sal nova, que és perfecta per a la velocitat. Som a l'agost del 2013 i centenars d'aficionats a les curses s'han aplegat per viure una obsessió de Utah, la Setmana de la Velocitat. Enguany hi ha 4 pistes diferents a la Setmana de la Velocitat. Els pilots intentaran vèncer els seus competidors i establir nous rècords mundials. Hi ha diversos tipus de vehicles, bòlids, descapotables, monoplaces, motos i aerodinàmics. Alguns vehicles tenen una relació tan alta de canvi de velocitat que necessiten una empenta per engegar. Per aconseguir un nou rècord de les salines, el pilot ha de demostrar que pot aconseguir una velocitat rècord 2 vegades, en 2 sèries diferents. Aquest any el vencedor assolirà una velocitat màxima de gairebé 730 km per hora. Els vehicles aerodinàmics són els més ràpids. La carrosseria esvelta i les rodes encaixades oposen menys resistència a l'aire que els podria frenar. Però a la Setmana de la Velocitat no tot és només velocitat. També té a veure amb crear aparells d'aspecte fantàstic que provoquin admiració mentre travessen com bales aquest paisatge futurista. Durant dècades, aquestes salines hostils havien provocat més terror que no pas admiració. I això, a causa de la catàstrofe que va patir un grup de pioners coneguts com l'expedició Donner, l'any 1846. Aquell any, el mateix que els mormons viatjaven cap a l'oest, un altre grup d'emigrants va sortir cap a Califòrnia a la recerca de la seva pròpia terra promesa. Però l'expedició, formada per les famílies Donner i Reed d'Illinois, va escoltar els mals consells d'un home de negocis que es deia Langford Hastings. Hastings va aconsellar als Donner i els Reed que fessin drecera a través de les salines en comptes d'esquivar-les. Una opció que va resultar tràgicament equivocada. En el moment de travessar-les, la sal no era dura sinó tova i no va poder suportar el pes de l'expedició Donner amb carros, cavalls i bous. Les rodes dels carros s'enfonsaven a la sal. Veient venir el desastre, els viatgers es van veure obligats a desfer-se dels carros i els animals se'ls van escapar, desesperats per trobar aigua. Però el pitjor de tot encara havia d'arribar. L'expedició Donner s'havia endarrerit tant que quan va arribar a les muntanyes de Sierra Nevada, l'hivern els va atrapar. En un dels episodis més pertorbadors de la història dels Estats Units, els Donner es van veure obligats a recórrer al canibalisme per sobreviure. Només la meitat de l'expedició original va aconseguir arribar a Califòrnia. Durant més d'un segle, els esquelets dels animals i les restes dels carros van quedar aquí, conservats en la sal, com un recordatori tràgic del que va passar a les salines. Als anys 80, una inundació se'ls va endur. Ara només queden quilòmetres i quilòmetres de blanc enlluernador. Amb l'excepció d'aquesta taca de color. Si parpellegeu, potser us la perdreu, però sens dubte hi és. Un arbre virtual. Als anys 80, l'artista suec Carl Moman va tenir una visió. Va imaginar un arbre creixent enmig de les salines pelades de Utah. I ho va fer realitat. Moman va esculpir l'arbre amb ciment i va fer servir rajoles de mosaic i minerals per decorar les llampants capçades esfèriques. L'any 1986 va regalar l'arbre a l'estat de Utah i el va batejar Himne al nostre univers.
Un univers que havia estat posat a prova 40 anys abans a les Salines durant la Segona Guerra Mundial. Als anys 40, el govern dels Estats Units va adquirir un tros de terreny deshabitat al límit de les Salines, prop del petit poble de Wendover. Aquest espai aïllat era el lloc perfecte per formar els pilots en secret. Una extensió immensa amagada per les muntanyes. Quan va estar acabat, el nou aeròdrom de Wendover ocupava gairebé 810.000 hectàrees, i això el convertia en la base militar més gran d'Amèrica. 21 grups de bombarders i 1.000 tripulants vivien en aquests barracots i rebien instrucció en aquest cel per a operacions d'arreu del món, inclòs el dia D. Però amb prou feines cap d'ells sabia res de l'operació més secreta que s'hi duia a terme. Entre octubre del 1944 i juny del 1945, el coronel Paul Tibbets i l'esquadró de bombarders 393 es van entrenar a bord de bombarders B-29 Superfortress sobre aquestes salines. La seva missió, llançar una bomba atòmica sobre el Japó. El forat de càrrega original que s'utilitzava per fer pujar les bombes de prova als B-29 encara hi és. Un cop carregats els avions, s'enlairaven en vols de pràctica pel cel de Utah. Aquest era l'hangar que allotjava el bombarder més famós de tots, l'Enola Gay, que va ser el que va servir per desfermar l'infern atòmic sobre la ciutat i la gent d'Hiroshima el dia 6 d'agost del 1945, un dia que va canviar el món per sempre més. 3 dècades més tard, la Força Aèria va tancar per sempre la base de Wendover. Des d'aleshores, l'històric hangar de l'Enola Gay es va rovellant. L'avió es conserva al Museu Aeroespacial Nacional Smithsonian. L'Enola Gay no és l'única connexió de Utah amb la Segona Guerra Mundial. En aquests aiguamolls, prop del Mont Taupas, al sud del Gran Llac Salat, hi va haver els primers camps de confinament dels Estats Units. En plena guerra, el govern dels Estats Units va decidir que la comunitat nipona americana de la costa oest era un risc per a la seguretat. Així, els van aplegar tots i els van enviar fins aquí en tren. Durant els 3 anys següents, fins a 11.000 americans d'origen japonès van viure en aquest desèrtic bosc de matolls, tot i que eren ciutadans i residents legals dels Estats Units i que no havien comès cap delicte. El camp de Taupas era tan gran que constituïa la 5a població més gran de Utah. Envoltada de filferro espinós, no hi va haver manera de sortir-ne fins que es va acabar la guerra. Avui els edificis ja no hi són, però els fonaments ens donen una idea de la immensitat d'un lloc que molts qualifiquen de camp de concentració. Els rètols són l'únic recordatori dels edificis que hi havia hagut. Ben pocs interns del camp de Taupas van arribar a veure res més de Utah que aquest terreny àrid. No van tenir la llibertat de descobrir els paisatges onírics que converteixen Utah en un fenomen entre els estats. Aquest regne de cingles i vistes panoràmiques recorda un paisatge tret del Senyor dels Anells. Però en realitat és el Parc Nacional de Zion, a l'extrem sud-oest de Utah. I no hi falten els racons fantàstics. Fins i tot els noms tenen un to evocador. Hi ha la imponent paret de roca coneguda com a Street Wall, la paret ratllada on s'alternen les franges de color vermell i crema. I hi ha l'espectacular atracció principal del parc, Angel's Landing, el replà de l'Àngel, un repte de 1.770 metres per als qui volen arribar al cim. Els 3,8 quilòmetres de camí presenten pujades i baixades brusques, conegudes com Walter's Wiggles, el serpenteig de Walter. Des d'aquest punt del camí, un escalador podria caure d'una alçada de 500 metres fins al fons de la vall. Almenys 5 escaladors han mort en aquesta ruta durant els darrers anys. Però els qui arriben al tram final i aconsegueixen enfilar-se amb l'ajuda d'aquestes cadenes, els espera el cim d'Angel's Landing, que els ofereix l'oportunitat de contemplar la meravella de Zion.
Un lloc a què es pot accedir gràcies en part als homes que hi van treballar durant la Gran Depressió. Expulsats de la feina pel col·lapse de l'economia del país a finals dels anys 20, centenars d'homes arreu dels Estats Units es van quedar sense manera de guanyar-se la vida. I l'administració de Franklin Roosevelt els va posar a treballar a la xarxa de parcs nacionals. Aquí a Zion, els homes del cos civil de conservació van crear camins i zones d'acampada i van combatre els incendis i les inundacions. Vivien en barracots i seguien una estricta rutina de treball. De manera que quan va acabar la depressió, aquests homes es van adaptar fàcilment a l'exèrcit i van combatre la Segona Guerra Mundial. Un dels trets més impressionants del parc és en realitat fet per l'home, el túnel del Mont Carmel. Aquest tram d'1,7 quilòmetres de carretera es va acabar el 1930 i en aquell moment era el túnel de muntanya més llarg dels Estats Units. L'any 2012 el van declarar Monument Històric d'Enginyeria Civil. Un dels objectius del túnel era donar accés directe entre els parcs de les Gorges de Utah. Als anys 30, els nous cotxes i les noves carreteres van fer els parcs de l'estat més accessibles que mai. I des d'aleshores, els habitants de Utah han pogut triar i remenar. I és que a Utah hi ha allò que els seus habitants anomenen els 5 magnífics, 5 parcs nacionals importants a poques hores de cotxe entre ells. Són els d'Arches, Canyonlands, Capitol Reef, Zion i el que podria ser el més espectacular de tots, la Gorja de Bryce. Costa trobar les paraules per descriure les formes escampades per aquest paisatge. Boscos de pedra? Amfiteatres de roca? És com si uns nens gegants haguessin fet castells amb degotalls de sorra i aigua. Però aquestes agulles vermelles i rosades tenen un nom. En diuen hoodoos, que sembla la paraula perfecta, perquè encaixarien molt bé a la pel·lícula El retorn del Jedi. Anys de pluja i aigua han assotat aquest paisatge de pedra calcària, deixant aquestes formes ultraterrenals. Imaginem que intentéssim criar-hi bestiar. És el que va fer un pioner mormó que es deia Ebenezer Bryce, que va ser el primer d'establir-se en aquesta regió l'any 1875. Bryce va voler criar bestiar entre els hoodoos i, segons sembla, va dir que la gorja era un lloc horrorós per perdre-hi una vaca. Avui ja no hi són ni ell ni el bestiar, però aquesta gorja sensacional porta el seu nom. Però, malgrat l'aridesa dels paisatges desèrtics, Utah és una terra plena de sorpreses. I una és l'àrea nacional d'esbarjo de la Gorja de Glen. Amb una majestuositat comparable a la del Grand Canyon, la Gorja de Glen també deixa bocabadats als qui la veuen. Les imatges d'aquest paisatge poden semblar les que enviaria un viatger espacial des d'un planeta llunyà. Si no fos que aquí hi ha un munt d'aigua, incloses aquestes cintes blau turquesa en un lloc que es diu la Gorja de Moqui. Un dels llocs més bonics de tot l'estat. No fa gaire temps, l'única aigua que hi havia era la del riu Colorado i els seus afluents, que serpentegen a través d'aquesta part del sud de Utah. Però això va canviar l'any 1956, quan el president Eisenhower va aprovar la construcció de la presa de la Gorja de Glen, al sud de la frontera entre Utah i Arizona. Aquella acció va convertir una secció del riu Colorado en el quart llac artificial més gran dels Estats Units. Avui, el llac Powell és un lloc apreciat a Utah, que dona aigua per irrigar els camps i per a la creixent població. Des dels seus arcs,
a les gorges i les extensions de salines. Realment no hi ha enlloc com Utah. Cal admirar la visió dels que van voler colonitzar aquesta terra estranya i fer-se la seva. Des de Brigham Young fins a Robert Redford o els corredors de la Setmana de la Velocitat. Tots han contribuït perquè Utah esdevingués un dels estats més acolorits de Nord-Amèrica.